Bona tarda, Badalona. Avui comencem parlant, però, de la MOBA, nova notícia judicial al voltant d'aquest edifici que el govern té previst enderrocar, però que algunes plataformes defensen que es mantingui. De fet, el Tribunal Superior de Justícia rebaixa la fiança exigida per suspendre aquest enderroc. D'aquesta manera, quedarien 10.000 euros, una cinquena part de l'estipulat fa un any, els diners que s'haurien de dipositar per anul·lar l'enderroc de l'edifici. Un cop ferma la sentència i a l'espera de saber si l'Ajuntament presentarà recurs, el grup de treball de la MOBA haurà de decidir si paga o no la fiança. Segons la sentència, la protecció de l'edifici transcendeix de l'interès particular, ja que vol assegurar un bé patrimonial, i és per això que destaca que la participació no es pot dificultar amb una fiança tan elevada. Des d'aquesta plataforma diuen que és una victòria, ja que en rebaixar la fiança s'obre la porta a particulars a defensar béns d'interès públic. A més, a l'espera de saber si el grup diposita els 10.000 euros, reclamen al govern engegar la transformació de l'espai perquè la part més vella de l'edifici sí que ja es pot enderrocar i puguin projectar ja la plaça. I ahir entrevistàvem el gerent de Marina Badalona, del Port. Ens anunciava aquesta notícia que al gener ja hi haurà aigua al canal, també que a la propera primavera s'espera que comenci el desviament de la via del tren. I precisament la qüestió de les obres del canal i les d'Adif ha estat un dels punts principals de la sessió participativa d'aquest dimecres amb entitats veïnals. Ja sabeu que s'està discutint el pla d'usos del port. Doncs bé, allà els veïns han aprofitat per expressar les seves reticències al futur del port. Si estem en el mar i estem justament al port, doncs mira, a mi m'agraden molt els animals i m'agraden molt els animals marins, i he pensat, doncs, per què no un espai que sigui de recuperació d'animals marins. Seria també una manera fàcil d'atraure més gent, no? D'atraure escoles, de fer visites. És evident que la via del tren marca molt, i el fet de que les decisions que es tinguin que prendre des de, evidentment, si entenc que és Madrid, avui per avui, és des de Madrid, ens queda molt lluny d'aquí. I difícilment li podem dir directament al senyor Adif, escolta'm, com està això? Realment és veritat el que ens estan dient de que tira endavant? I Badalona no rebrà cap de les 300 places que ha convocat la Generalitat per a persones amb discapacitat. De fet, des de la Fundació Psique, que treballa amb persones amb diferent capacitat, han traslladat a un nou local, però tot i així reclamen que, a banda de crear aquestes places, també el que calen són inversions en noves infraestructures. Segons la Fundació, les noves places convocades pel Departament de Drets Socials són insuficients, ja que només reduiran la llista d'espera en un 17% a Catalunya. A Badalona, aquesta convocatòria no crearà cap nova plaça perquè, segons diu l'entitat, no hi ha infraestructures suficients per ubicar-les. Aquí, per exemple, l'experiència que vam tenir nosaltres quan vam obrir les places a la plaça Assemblea de Catalunya va ser molt de sacrifici, molta inversió econòmica, i si al darrere no hi ha un finançament per part d'entitats de la Generalitat, en aquest cas, es fa molt difícil, doncs, crear places noves, no? I novetats pel que fa als centres d'atenció primària. Us ho vam explicar fa uns mesos, que s'incorporaran fisioterapeutes. Doncs bé, ara sabem que també s'incorporaran higienistes dentals. En concret, una setantena, però d'aquests 13 vindrien a la zona metropolitana nord, que és la nostra, entre d'altres poblacions. De fet, el president de la Generalitat, com veiem, Pere Aragonès, ho ha anunciat en una roda de premsa en el Cap d'Arbúcies, un dels primers en incorporar aquesta nova figura, on ha explicat que s'hi destinaran quasi bé 3 milions d'euros aquest 2022 i una partida de més de 14 milions als pressupostos de 2023. L'objectiu és arribar als 365 higienistes dentals a finals del 2023. La funció de l'higienista serà fer activitats de prevenció, promoció de la salut bucodental, fer seguiment i tractament preventiu de càries i també una patologia periodontal de baixa complexitat. De fet, durant aquest 2022 els serveis es prioritzaran als menors de 15 anys, persones amb unes condicions de salut que comporten un risc per a la seva salut, i també persones en situació de vulnerabilitat socioeconòmica. I ja sabeu que Badalona encara espera saber com podrà posar i si podrà posar els llums de Nadal, i ara sabem que Sant Adrià de Besòs avançarà l'encesa de les seves llums de Nadal el 18 de novembre. De fet, ho farà fins i tot abans que Vigo. Coincidirà amb la campanya de promoció gastronòmica Ruta Tapa i amb l'inici de la campanya comercial de Black Friday. L'enllumenat estarà encès fins a mitjanit. A més, hi haurà 4 dies en què aquests llums estaran encesos tota la nit, que és Nadal, Sant Esteve, Cap d'Any i Reis. La proposta supera fins i tot a la de Vigo, una de les
ciutats més famoses d'Espanya pel que fa a aquestes llums. Aquest enllumenat s'encén el dia 19, un dia més tard que Sant Adrià, en el cas de Vigo, i com a tard s'apaguen els llums a les 2 de la matinada, també a les nits més assenyalades. I parlem de cultura, en aquest cas d'una nova revista de poesia visual. Es diu Barret de fum, ho porta l'associació Pont del Petroli, i ahir es va presentar aquest primer número, que és en homenatge al poeta de Badalona, Joan Argenter. De fet, el primer número d'aquesta revista s'ha presentat a l'Espai Betúlia, una revista quadrimestral que vol ser una eina de difusió de la poesia local, però també de tot Catalunya. Concretament, la revista publicarà poesia en format visual, és a dir, manifestacions visuals com fotografia, pintura, però que estiguin relacionades amb la poesia. Aquest primer número que s'ha presentat inclou autors, creadors com Francesc Puig, Joan Oriol, Joan Cardosa o Lluïsa Pla. I anem als esports. El femení Joventut finalment ha aconseguit la segona posició a la Lliga Challenge després d'imposar-se ahir al Lima Horta per 65-78. L'equip que dirigeix Jordi Vizcaíno ha perdut només un partit fora de casa, precisament davant del líder, el Ferrol, i un a l'Olímpic davant del Zamora, el tercer classificat, amb qui empata amb el balanç de 6 victòries i 2 derrotes. Les verdinegres no tenen jornada de Lliga aquest cap de setmana, però tornaran a jugar en jornada intersemanal dimecres vinent, dia 16. Ho faran a l'Olímpic, rebent a l'Estepona, rival de la zona baixa de la classificació.